Abans parlaves, tu feies referència al català. Creus que estaria preocupat avui per a xarxa pel català? Ell sempre hi estava preocupat, Era una persona molt inquieta i crec que sí. De fet, amb algunes trobades que havien tingut a Bada Cultura amb gent com, no sé, amb altres filòlegs, sempre hi havia aquesta preocupació, i hi és, evidentment, perquè la vida que portem ens ha portat una mica el dia d'avui a perdre, o el tipus de comunicació es perd molt de puresa, s'intoxica o es mesclen moltes altres realitats, altres idiomes per proximitat, però sobretot que el llenguatge i la comunicació ha canviat moltíssim. La paraula hi és, però no té tant de rigor, no sé com dir-ho. I sí, segurament n'estaria preocupat, però segurament esperançat, també. Ho estàs, tu, de preocupat i d'esperançat? Sí, el que passa que jo ja, la veritat és que, segons el que passi, crec que no m'afectarà tant. Sí, em preocupa més que la... I té a veure, més que la pròpia paraula o la comunicació, em preocupa l'individualisme en què s'està convertint aquesta societat. O sigui, la pantalla, abans ho parlava amb un altre company teu de professió, o sigui, el Facebook és un, per exemple, és una xarxa social a la que tothom hi té accés, però cada Facebook és un món. O sigui, que tenim una pantalleta que ens diu on veiem el que volem. Exacte, cadascú al Facebook hi penja el que vol. Sí, però ens marca allò. I tot i ser una cosa molt general, que tothom hi pot tenir accés, realment cadascú estem muntant el nostre món paral·lel i l'estem veient. I crec que això amb la música també està passant. Fa uns anys hi havia moltes més formacions amb diversos membres, amb 8, 10, 12. També per una cosa, estic parlant d'aquí a Catalunya, de la música. Hi ha un tema d'optimització de costos, no?, de poder viure de la música. Sí, també perquè els estudis superiors de música van explotar fa 15 anys aproximadament, i per tant hi havia formacions que hi havia seccions de vent i percussions i 3 cantants, i érem 10-12. I ara no, ara la tendència és tot el contrari. La tendència és a música pregravada, o la pregravació, un intèrpret i el teu rotllo. Aquest és una mica... Tornem a l'Illa, que també és un dels referents de Pere Xerxa, amb una cançó, amb un poema, justament titulat Illa, que explica, com jo no havia sentit mai, el que és Menorca, amb conceptes. Sí, sí. A veure si el sentim. En Joan realment descriu a la perfecció, crec que, com és la illa, com és la gent que hi viu a l'illa, com és l'entorn de l'illa, les preocupacions que pot tenir un tros de terra tan petit i tan gran alhora.